Cada setembre el Festival Contratemps apropa la música antiga al Vallès Occidental. Va començar el 2019 i no para de créixer, amb propostes com aquest espectacle de música italiana i màgia que es podrà veure dissabte a l'Auditori de Sant Cugat. Senyores i senyors, benvinguts al cabaret Contratemps! I després d'aquesta benvinguda, aquí hi pot passar de tot, perquè és un cabaret molt especial, amb música, òpera, misteri i molta màgia. És l'il·lusió de viure una experiència, que la màgia amb la música junts fer que sigui excepcional. Ell és el comte Cagliostro, el mag més famós del segle XVIII, un autèntic xarlatà que va ser empresonat i condemnat a mort i que aquí posarà a prova l'habilitat del mag. Hi ha una història i la màgia està al servei d'aquesta història. Jo penso que això li dona un valor afegit a l'espectacle. Té un punt més de dificultat, però és més divertit. Avui a l'Auditori de Sant Cugat s'acaba de posar en solfa aquest espectacle on l'ensemble Contratemps, que s'atreveix amb tot, toca música italiana tradicional i històrica. I amb espectacles tan sorprenents com aquest que s'han tret del barret s'acaba el Festival Contratemps, que s'ha proposat acostar-nos la música antiga de la manera més original i a jutjar per la resposta del públic ho han aconseguit. Virgínia Martí, 3catinfo, Sant Cugat.